Potser ja ho sabíem, que la salut, més enllà de la cura, també és on vius, com treballes, què respires, la xarxa que t'envolta, els hàbits del teu dia a dia. La salut també és escoltar el territori i entendre que el que fem ara pot millorar el futur de moltes generacions. Girostudi neix per mirar de prop i enfocar allò que fins ara no havíem tingut en compte. Perquè darrere de cada dada hi ha una persona, una mirada, un barri i una història. Una realitat que mereix ser reconeguda i atesa, amb la ciència i la recerca local com a guia i amb les persones al centre, de totes les edats, de totes les realitats. Perquè quan recollim dades, recollim vides. Quan escoltem la ciutadania, avancem plegats. Quan tothom hi és, fem un gir cap al bé comú. Un gir que comença avui, amb tu. I que marcarà les generacions futures. Girostudi és un gir necessari cap a una nova manera de pensar i de fer salut pública de proximitat. Treballant amb tots els municipis de les comarques de Girona per ajustar les polítiques socials, ambientals i de salut a la realitat de cadascun. Un gir que comença amb tu i que farem possible conjuntament. Si et truquem, digues que sí. Girostudi. El gir que impulsa la nostra salut. Un projecte liderat per la Diputació de Girona amb el suport de la Generalitat de Catalunya.